La gent espera aquí dins o ja és el meme. Una sala de festes dins una antiga fàbrica? Us ve algun nom al cap? Parlo de Razmetat, la mítica sala de Poblenou, que ara celebra els 25 anys. Les seves 5 sales s'estenen als espais originals d'Huracan Motors del 1957, de la qual se'n va adaptar la façana principal al carrer d'Almogàvers i la fàbrica d'Albert Muserós de principis del segle XX amb entrada pel carrer Pamplona. L'espai es va transformar el 1986 quan s'hi va instal·lar la Sala Celeste, que l'any 2000 va donar lloc a Razmetat. La idea era crear una sala dedicada a fer concerts de mitjà format en un gran espai diàfan. I va ser un èxit, perquè al llarg d'aquests 25 anys de Razmetat han passat per aquí més de 7.000 artistes. Però fer cabre 5 sales, barres, tiradors, terrasses, escenaris i lavabos aquí dins no era fàcil. El resultat? Escales, moltes escales i un plànol difícil d'imaginar. I el logo és obra del dissenyador Sergio Ibáñez i s'inspira en la forma de la façana principal i la seva geometria de pentàgon es vincula amb les 5 sales. I per assegurar que tothom gaudeixi de la seva estrella, aquí dins hi tenen 6 tancs de 1.000 litres cada un, perquè el que no et costarà de trobar és una barra on mai faltarà una estrella.